Muchísimas gracias por todo. Moltes gràcies, de veritat, de tot cor. M'heu fet l'home més feliç del món, avui i aquestes 17 temporades. No sabeu com orgullós que estic de ser jugador del Barça. Som el millor grup del món, diguin el que diguin. Som molt feliç, moltes gràcies. Felicit. M'agradaria donar les gràcies a la meva dona, els meus pares, els meus germans, la meva germana, els meus sogres, els meus amics que estan tots allà i estan tots aquí avui, de veritat. Heu sigut incondicionals per mi, sou una passada. Moltíssimes gràcies a tots. I per acabar, us cito d'aquí 15 dies, com ha dit el míster, això no s'ha acabat. Volem la Copa, volem la Champions i d'aquí 15 dies em despedeixo de tots. Moltíssimes gràcies. Visca el Barça i visca Catalunya. Xavi, el Camp Nou t'estima i té ganes que facis una volta de tu nou.